Hola, soc un malfeiner, saps? Que podríem dir-li que està buscant femella, no? Per tindre una relació sèria quant a la meva melena i la permanent que m'ha fet. Has vist? Quina màgia té la meva permanent que m'ha fet allí Rosarito, la de Valls, la de la peluqueria, m'ha fet, mira'l bien, veus? Com queda la màgia de... Bé, no tinc cap perra, saps? Tinc 4 pessetes i al banc, poca cosa. M'agrada fer-me un paell de net, de vez en quan. Mira com va l'aire, veus? Veies tu quina permanent m'ha fet? Mira, tira d'ull, Què te'n país? Quin moviment té, la permanent? Bé, el que busca són femelles, entre 18, si pot ser, i 149 anys, Que no s'agraden els socarrats, si pot ser. Socarrats, mira, tira d'ull. La melena al viento, el que és la permanent, tant, has vist quina màgia té? Això, que no ens agrada el socarrat, perquè el socarrat m'agrada a mi, Entonces, tirar d'ull, si alguna té, si una soltereta entre 18 i 148 anys, 10 anys amunt, 10 avall, que li agraden els homes. En la permanent feteta, ben feteta, ahí a Rosarito, vais a la peluquera, en carnita, també. Mireu, esta. Si una femella li agrada, pues això, que m'escriga, Mira, tira d'ull. Ui, ara no n'hi ha bé, correré, pues. Has vist el córrer? Quin efecte fa la meleneta? Està en la permanent, que van fer per 23 euros, Bé, i ja, que m'escriguen. Bon, muy bien.